vindré a aquest primer acte de campanya que fem el nostre col·lectiu així a la Pobla Llarga. Avui contem amb companys que han vingut d'altres pobles i que ens contaran més coses sobre les eleccions europees de la setmana que ve, la marca Compromís, que es presenta en tot l'estat baix Compromís Primavera Europea, i parlarà sobre la coalició i sobre el nostre candidat Jordi Sebastià, alcalde de Burjassot. A veure, vaig a presentar-vos a tots i així ja sabeu qui és cada un. Tinguem a Albert Furió, el primer, és company d'Alzira, llicenciat en Ciències Polítiques en Administració, Polítiques i de l'Administració, amb experiència laboral al Servet, secretari d'Acció Cultural a la comarca i va candidat a la llista per la Primavera Europea. Va dir bé, no? Al seu costat tinguem a Edna Micó, és companya del col·lectiu de l'Orenyeria, és regidora des del 2003, va estar a l'equip de govern des del 2007 al 2011, és llicenciada en Dret i Ciències Polítiques en Administració, treballa en investigació a la Universitat de València i és secretària d'Organització del Bloc de Compromís. Al seu costat, a Dani, el coneixeu tots, és tècnic superior en Administració i Finances, ha estat de pràctiques al Marc Consulting i al Banc de València, actualment estudia Ciències Polítiques i Dret en la Universitat d'Albacete i és secretari local de Compromís i membre de l'executiva comarcal del Bloc Jove de la Ribera Alta i la Ribera Baixa. I per últim, Anna Perpinyà, companya del col·lectiu de Silla, estudia Psicologia i porta 20 anys treballant a l'IPSA. I forma part... I també forma part de la llista que va a Coalició Compromís Primavera Europea. Faltaria Rafa, que si ve després el presentarem i si no, ja es presentaré jo soles. Us deixem ells.